Amb els anys he sabut que no tinc pàtria. Res més que l'atzar m'ha situat en una terra concreta i en un moment de la història precís. Aquest que vivim, amb totes les conseqüències. Lluitaré per ell i ho faré per la llibertat del poble, del nostre i dels qui alcin versos i crits d'estels al vent. Em poso de cara a la nostra mar i em queda a l'esquena el vell continent. Les guerres de sempre són les mateixes que alguns obvien del nostre present. El meu país és tota aquesta gent amb qui comparteixo un espai de temps i el trosset horitzontal que ens permet alçar-nos i que tenim sota els peus. Permeteu-me que dubti tant de tot. Molestar no em sembla incompetent. Pot ser un preludi. També un bon final. La meva pàtria és tota aquesta gent. La meva barca rema cap a ells. Molt bé. Seguirem en un altre poema, però esta vegada d'un autor, Joan Oliver, més conegut pel seu pseudònim, Pere Quart, del qual se va dir que probablement va ser un dels millors poetes del segle XX. Sabadellenc. I ningú com ell, crec jo, va fer un poema que expressés tan profundament el fet que deia abans Maria José de, en un moment d'una guerra, haver d'agafar el poc que tens i marxar, i no saps ben bé cap a on vas. I el Pere Quart va escriure aquestes precioses corrandes d'exili, en aquell moment per la Guerra Civil Espanyola, gent que havia de travessar el Pirineu, havia d'anar a l'altra banda, i és un poema que passen els anys i continua estant vigent per una guerra o altra, i un poema que és molt estimat per molts artistes. De fet, s'han fet moltes versions musicades i avui vos voldríem presentar la versió que hem preparat des de Refugiat, en Cinta al cello i l'Enric a la guitarra i a la veu. Vinga, Corrandes d'exili del Pere Quart. Tramuntarem la carena lentament sense dir
la lluna feia el ple, també el feu la nostra pena. L'estimada m'acompanya de pell bruna i aire greu, com una mare de Déu que hem trobat a la muntanya. Com una mare de Déu, l'estimada m'acompanya, perquè ens perdoni la guerra que l'ensagna, que l'esguerra. Abans de passar la ratlla m'aixequi beso la terra i la carono amb l'espatlla. A Catalunya d'eixí, el dia de ma partida, mitja vida condormida. L'altra meitat vingué amb mi per no deixar-me sens vida. Avui en terres de França i demà més lluny potser, no moriré d'enyorança, ans d'enyorança viuré. Ensenyeixin la cala, l'ermita dalt del Pujol i a la platja un tenderol que bategui com una ala. Una esperança desfeta, una recança infinita i una pàtria tan petita que la somio completa. Molt bé. I han fet dos poemes escrits per dos poetes de la vora de Barcelona. Ara és hora de vindre cap a casa. A casa nostra també tenim gent sensible, artistes. I un dia estàvem en un petit concert i vaig sentir a la Pili Cugat, que potser us sonarà més pel seu nom artístic, pel seu espectacle de la Joana de Tortosa, poeta d'aquí Tortosa, i va explicar això, va explicar que davant d'una imatge precisament de gent que estava fugint de la guerra, de gent que marxava, ella es va mirar aquella imatge i es va quedar molt impactada, perquè tota la gent en filera, en ordre, dins d'aquell desordre que és la guerra, li va representar un riu de gent. Potser com tenim el riu aquí al costat, associacions així que fem aquí a casa nostra. I va escriure el poema Riu Valent, riu de gent, riu valent, no ho dic malament, riu valent, riu de gent. S'ha convertit, l'ha fet com a cançó, però nosaltres ho farem com a poema. Així és que Riu Valent, riu de gent de Pili Cugat.
Esclata el crit. Comença el pas. S'estrenya el pit. El temps se'n va. El temps se'n va. El fred immens, el nus voraç, la llum, el bes, el gest ferit. El gest ferit. Uns ulls valents creuen la nit. Ranes de sang, frecs de dolor. Frecs de dolor. Criden al cel amb ventre buit, les mans al vent i el tast amarg. I el tast amarg. La mare prega, l'infant l'espera. Trencar la pena d'aquest ofec. D'aquest ofec. El gris batec, el fred endins, el cor glaçat segueix la nit. Segueix la nit. A cada pas, la por voraç, el gest absurd d'aquest engany. D'aquest engany. El plor desfet, fa massa fred. Un cor se'n va, calla el batec. Calla el batec. Somnis robats, camins trencats, caliu absent, el desconcert. El desconcert. La mare prega, l'infant l'espera. Trencar la pena d'aquest ofec. D'aquest ofec. La mare prega, l'infant l'espera, juga amb la terra i oblida el fred. Oblida el fred. La mare prega, l'infant l'espera, mira endavant, segueix valent. Segueix valent.